en la sala número 5 tenim dos quaderns de dibuix, que és el que nosaltres anomenem primer contacte amb les avantguardes artístiques. El primer d'ells és fet a Barcelona l'any 1899, just quan torna d'Horta de Sant Joan, i Picasso començarà a anar a la taverna dels Quatre Gats. Allà entrarà en contacte amb altres artistes i això farà que canviï el seu tipus de dibuix i de pintura. En aquest quadern de dibuix veiem molts retrats del seu pare, però també moltes caricatures i sobretot esbossos preparatoris, estudis per composicions més importants com pot ser Pobres Genios. Una de les coses que va tenir Quatre Gats d'influència sobre Picasso va ser l'anhel d'anar a París. I efectivament, a finals de 1900, ell amb el seu amic Casagemas es desplacen a París per primer cop. I en aquest moment Picasso fa un petit omple de dibuixos, un petit quadern que tenim aquí, que és una de les joies de la nostra col·lecció. És un quadern molt petitet, però està tot ple de dibuixets, de personatges agafats pel carrer i que són una veritable meravella i una delícia per veure. Picasso en aquest moment a París és quan entra realment en contacte amb les avantguardes que després faran que canviï absolutament el seu art, com podem veure a la paret del final.